sentint perquè estic al costat de la carretera, però avui anem a una exposició de Winogrand i Nixon, dos fotògrafs dels Estats Units, i bueno, una cita amb mi, perquè hi vaig jo sola, així que és aquí a l'avinguda Litoral número 30, 08005, que gairebé em perdo perquè és el primer cop que vinc aquí, però ja em sembla que l'he trobat. Bueno, ja he sortit de l'exposició, ha estat molt bé, realment m'ha sorprès. I jo he vingut a la sessió de dimarts, que és gratuïta, per tant no m'ha costat res de res, però sé que ronda cap als 10-15 euros, no estic segura ara, perquè el preu també va variant, depèn de la temporada. I estarà fins al setembre, així que si voleu xequejar-ho, però segur que d'aquí a que pengi el vídeo ja no estarà. I són les 12:50 i tinc gana! Jo abans acostumava a sortir de festa per aquesta zona, Vila Olímpica, temps era temps. Bueno, doncs ja he arribat a casa. Ha sigut un dia bastant complet, la veritat. M'he passat per les Rambles, per una botiga de música molt antiga, que es diu Casa Beethoven, que té bastants anys, tinc entès. He comprat una caixeta de música que serà per les nenes de la família amb la que estaré, les nenes que cuidaré, perquè jo estava pensant no sé què regalar-los, perquè és com que sento que molts cops els nens amb els que estic ja tenen tota mena de joguines i elles pues, no seran menys, no sé quines joguines tenen exactament, però ja sé que tindran bastantes joguines i dic que millor que una mena de regal tipus analògic que no requereix de cap mena de bateria o electricitat o llum. Això és una caixeta de música i la cançó és La Vie en Rose, de l'Edith Piaf, i crec que els hi pot fer molta il·lusió perquè no deixa de ser una cançó en francès i elles al ser
mig franceses per part de la mare, doncs crec que els hi puc descobrir una nova cantant, si no la coneixien. I no sé, a mi almenys com a nena em faria molta il·lusió, ho he de dir. I després, de camí cap a casa, a la parada universitat, doncs m'he fet fotos tipus carnet, que és com una tradició que jo tinc, de fer-me fotos bueno, doncs de la meva cara cada any, per així veure l'evolució de la meva cara. I bueno, res, 5 euros que m'ha costat. I després m'he fet com un granissat i un dònut al Dunkin' Donuts, perquè ja tenia gana i ja... Dic, és que m'estic morint de la calor. I bueno, ara ja em dutxaré, ja acabaré el dia cap aquí. Bueno, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat molt i fins la pròxima.